i aquestes mans, a donar una mica d'ànims a aquesta gent. Molt bé per Santa Perpètua la Mogoda. Vinga aquestes mans, que es noti. Un aplaudiment per l'avi Pixaner. Molt bé per Orcevinyà. Recordem a tots els participants dels geganters que allà baix a l'Ajuntament Vell teniu refrigeri. Molt bé, Sant Vicenç de Montalt, endavant! Aviam aquesta rebuda a la gent de les Borges Blanques. Molt bé, Borges Blanques, un fort aplaudiment. Una altra colla preparada la trobada de Calella, que seran els geganters de la Vila de Cornudella del Món. Molt bé, endavant. I ara tot seguit una altra colla bona amiga de Calella, la colla geganters de Vallgorguina. Un fort aplaudiment.
equip 1 Iona. Endavant! I ara tot just donant entrada a la colla geganters que venen del Cor de Catalunya. La colla geganters som en